de la rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, primavera també. També passarà tardor, dies de pluja i de vent. A veure eixa pluja? A veure eixe vent? I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I com això és molt xicoteta, potser ens podem anar passant aquesta. Mira, ja veuràs. Les mans del poble es passaven, podeu anar passant d'una mà a una altra la rosa de paper. Xan, xan, xan. I la passem. Xan, xan, xan. I la passem.